El passat dissabte al matí, el museu va acollir un taller de licors que tenia com a protagonista el plàtan. El monogràfic es va dedicar a aquesta fruita perquè era necessari, segons la seva organitzadora, conèixer les seves propietats desconegudes, com la de poder disminuir la tensió arterial o ajudar a combatre l'anèmia. Enrique Renter va començar amb una xerrada informativa per tots els participants del taller, en el que va explicar curiositats sobre el plàtan, com s'ha d'aprofitar la seva pell i un exemple de receptes culinàries que es poden elaborar amb aquest, com un pastís, una melmelada o un licor. Com que la cosa s'ha fet una mica repetitiva, perquè és que fem licors per maceració, no per fermentació, perquè és un procés molt més complicat i si fem el taller aquí ho has de fer el dia. Llavors he proposat aquest any de fer el monogràfic de plàtan. Tot el que es pot fer amb plàtan, inclús com aprofitar les pells i llavors els principis actius que té el plàtan favorables per a la nostra salut. Després, tots els assistents van tenir l'oportunitat de poder fer el seu propi licor i vinagre de plàtan per finalitzar el taller. Pel primer, van haver de tallar el plàtan a rodanxes. Tot seguit, les van submergir en un pot de vidre amb aiguardent i hi van afegir un toc de vainilla. Pel vinagre, els van haver de tallar i aixafar, incorporar el sucre moré i finalment tapar-ho amb una gasa que protegís la barreja dels agents externs durant 20 dies.